Premià de Dalt posa en marxa la primera desfilada 08338 Sensacions a la plaça de la Fàbrica. Es tracta d'una iniciativa de l'Ajuntament i la Societat Municipal La Pinassa per potenciar el comerç local i donar a conèixer l'oferta comercial dels establiments del poble. Tenim comerços aquí a Premià de Dalt que tenen roba, que tenen moda actual. Per tant, tenim una tendència a no comprar a vegades coses aquí perquè per desconeixement fins i tot, no? I llavors se'ns va anar fent una mica gran i al final doncs vam dir ho hem de cotar. I aquesta vegada el 08338 Sensacions és moda i estètica. I llavors ho hem acotat a les botigues de moda, a les perruqueries i a les estètiques de Premià de Dalt. La roba i l'estilisme anaven a càrrec dels establiments de Premià de Dalt i la passarel·la la van omplir els veïns i veïnes del poble, que de manera voluntària van desfilar amb la roba, pentinats i complements del comerç del nucli antic. Pues mira, primerament perquè penso que és una idea molt bona i jo soc, pues, estic a favor de totes les coses que es fan al poble, jo soc molt participativa i a part pues, fonamentalment per passar-m'ho bé. I mira aquest, mira l'altre, t'entren ganes de saludar, no pots saludar, però bé, molt bé. La intenció del 08338 Sensacions és que sigui itinerant i multisectorial, i és que es vol mostrar la diversitat comercial dels diversos barris i zones del poble. Espero que vagi superbé perquè hi ha molts nervis, és una cosa que s'ha muntat molt ràpid i en poc temps, però amb l'entusiasme de tothom i les ganes de col·laborar jo penso que sortirà molt bé. La iniciativa de potenciar el comerç local a nivell de moda, de pentinats, de trets o de complements, ho trobo estupendo. La imatge de marca de la proposta és obra d'un equip de joves dissenyadors del poble, Mandonguilla Creativa, i hi van participar La Caixa, El Quiosc, L'Atelier, Òptica Guerra, Zamora Sabateries, Aquae Estilistes, Flower Cup, Calçats Durant, La Maria de la Cisa, Sorli Discau i Pentinats Teresa. La veritat és que està molt bé perquè és una forma de promocionar les botigues de la plaça de la Fàbrica. La primera necessitat que teníem tots era de passar-nos-ho bé i segon, demostrar lògicament la nostra professionalitat i penso que les dues coses s'han assolit. La veritat és que és un moment de nervis, de treballar molt de pressa i bueno, hem demostrat tots doncs, que tenim la capacitat de poder-nos adaptar en aquesta rapidesa. La desfilada que porta el número del codi postal de Premià de Dalt va ser un èxit en participació i la regidora Emma Escolano va agrair la feina i dedicació de tothom, tant als comerços, als models i a l'speaker, com a tots els que van treballar des del darrere perquè fos possible la desfilada. Gràcies.